No era això. No ho era. Estava escrit, no hi ha excusa. Estava escrit. Quan la virtut escull els embornals per viure, és fàcil que s'escoli. Però llepa allò repugnant de la claveguera i digues si no voldries fer marbre d'aquells llots, donar aroma de pinzell a la baixesa. Allí és l'art, allí on no se l'espera. Estava escrit i ho vam llegir tots. No era això, no ho era. T'hi diu que demà farà mal dia de nou. La primavera que du pluja quan no se l'espera i fa perdre els paraigües a cops de sol sobtat. Like a bright boy's spark of ancient words between rains without translations. It was written. It was written in every language any man can speak. In every language any man had spoken. In every single meaningful succession of articulated sounds that will newly exist every time in the future coming from this trumpet bell. From the obliterated spasms in the future beyond of the saxophone in the eternity. From a nowhere satisfaction. William Blake Scott. And it was not that. No era l'arrel que feia arbre a l'arbre, sinó el brot verd a la branca més alta que ens diu que no és cadàver. Ni els vells encimballats en la redició de velles glòries fan cultura, si no els queda batet, ni sin tron no són capaces de dar la vez. Como si la hez precipitada en pozo al pozo revelara cimientos de comienzo de esta interminable construir muralla circular, chimenea de la historia humana, cabe kibis y encierra y se ufana y no deja respirar. Ciro el Grande, el único rey grande de verdad. Imperio no existió ninguno después de aquel. Ignoramus et ignorabimus solo por creer, y es ignorante alegis non excusas nos hará mártires de un dios ante la rey. Desamparados del centro, cubriremos más leguas que toda legión de emperador ciego, espada en alto y balanza en mano que cualquier día se amputa el brazo. Bueno, ne te pasa. La revolución d'un pyramide s'appelle con, et il est impossible de la réduire dans de vos en d'entour de magie matematique. Bueno, ne te pasa. La revolution d'un pyramid s'appelle flesh, and like flesh will be bounded when it nails into other flesh, providing new heroes, new martyrdoms, new stunted tyrants to be molding clay, to be shattering clay, to be given the grey of bureaucratic jails. No era això. No ho era. Si es tracta de buscar carreus de base per entendre la poètica fase, no hi ha xip més purona que el calor. Que apoquina amb menyspreu i avilla estereotips com un mal del vent, però recull d'hereu més que qualsevol noucentista amb pretensions de modern. No hi ha xip més nostrada i barbaló que el calor. I no era això! No ho era. Cuando il tre curiachi uccide il due urachi, el uno urachi in resto uccide il tre curiachi, si fa un impero, è vero, ma si perde una sorella. E dopo faremo tanta via pavimentata, colonnata, piantata di fiori di marmo, di vecchi che ci salutano al passo di nostra fabbrica in ridondante marcia, e non sapremo dove stiamo andando. Non era questo, è scritto, sta scritto, non era ciò, o è ma scritto.